Soc la Margarita Ors, soc del Firobi, o sigui, l'Associació Cultural Firobi. El que representa Firobi és voler que molts anys es poguessin fer totes les coses que es havien anul·lat en tota l'època franquista i es poguessin fer al carrer, per infants sempre. Com que a casa era molt de carnaval, vaig dir, per què no fem un carnaval al carrer aquest any? Aquell carnaval que ens semblava que seria una cosa de 4 persones, moltíssima gent. I a partir d'allà ens vam trobar amb els directors de les Fires de Lleida i ens van dir, home, si vosaltres que esteu tant ja i que feu tantes coses, doncs podríem fer titelles. I així va ser, vam anar a la Fira de Lleida. D'això fa 30 anys. Fira de Vilassar, sí, vol dir aquest nom. El que vam fer va ser anar a les escoles que busquessin un nom. Ai, Firobi, ens va fer molta gràcia i vam fer unes pegatines. Tot això són coses de Firobi, sí. Vam fer cagar el tió, llavors vam fer la fireta de Sant Pons, el primer globo que vam portar a Vilassar, tothom volien pujar-hi. Veritablement han vingut grans titellaires aquí a Vilassar, però bons de veritat, amb Beniesta del Canadà. I aquesta titella me la va fer uns titellaires d'aquí a Vilassar. Quan vaig fer 80 anys, ho veieu, oi, que també miraguenyo, com jo? Jo sempre dic que la vida s'han de tindre amor, s'ha d'estimar, i el primer que tot la meva família. I a partir de la meva família, el Firobi, l'escola Bressol, nosaltres Firobi estem contents que coses que va ser pionera el Firobi es vagi continuant. Això és molt especial.